Aquest dimarts al migdia, la plaça Mercadal de Balaguer ha estat l'escenari d'un acte per commemorar el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat, una jornada dedicada a donar visibilitat al col·lectiu i reivindicar els seus drets socials i laborals. La trobada ha inclòs la lectura d'un manifest i l'actuació del grup de batucada Batuca Pum, en presència d'un centenar de persones. L'acte s'ha centrat en l'accessibilitat cognitiva, un dels grans reptes actuals per garantir la inclusió plena de les persones amb discapacitat intel·lectual. Aquest concepte engloba recursos com la senyalització clara d'entorns, la lectura fàcil i els sistemes augmentatius de comunicació. Anna Pàmies, representant de l'entitat L'Estel de Balaguer, ha destacat la importància d'aquestes mesures. Com a part activa també d'aquí Balaguer, representants de les persones amb discapacitat intel·lectual, aquest dia reivindiquem els drets de les persones. Aquest any des de la Federació d'INCAT, que és la federació catalana que agrupa totes les entitats amb persones amb discapacitat intel·lectual de Catalunya, va sobre l'accessibilitat cognitiva. Amb el lema d'un món fàcil d'entendre, és una manera també de reivindicar que l'accessibilitat ha de ser per a tothom, sigui a través de diferents recursos, és una manera fàcil de que tothom hi tingui accés. Pàmies també ha subratllat l'aposta de l'entitat per projectes d'accessibilitat, com l'ús de pictogrames en comerços i institucions locals per facilitar la comprensió de persones amb necessitats especials. Sí, des de la nostra entitat, el servei d'escola ja estan en un projecte a nivell de pictogrames que a diferents administracions, tant locals com comarcals, com empreses privades, botigues, etc., ja estan fent un recull de pictogrames perquè també l'accessibilitat sigui més fàcil. I Balaguer ara realment tenen ja molts comerços, la majoria d'administració ja hi és a tot arreu, i també és una manera, el que comentem, de facilitar l'accés cognitiu per a totes les persones. El manifest del Dia Internacional ha recordat que l'accessibilitat cognitiva és un dret fonamental reconegut en la Convenció sobre els Drets de les Persones amb Discapacitat. La Federació d'INCAT, que agrupa entitats del sector, denuncia que encara existeixen moltes barreres en àmbits com la cultura, la salut i la justícia i exigeix a l'administració pública un compromís més ferm per implementar mesures efectives en aquest sentit.